dia i moltes, moltes gràcies per haver vingut avui aquí en esta roda de premsa, aquesta roda de premsa que estic acompanyada aquí d'Andreu del repte d'EUCA, pues és simplement per a presentar-vos una nova activitat que ens porten la gent del repte, que ja sabeu que estan molt actius últimament, que ens col·laboren en moltes coses amb el Consell Municipal d'Esport, en moltíssimes activitats, com va ser el vol del Puig i tot això, ells van, entre cometes, evolucionant com a associació i poquet a poquet portant-nos més coses a tots els vinarosencs i vinarosenques que gaudim de l'esport. I entonces és les primeres jornades d'esport i de salut que tindran lloc al Vinalab el dia 25 de març en unes ponències i tallers per unes bases d'un esport saludable. La veritat que és molt d'agrair que una entitat com el Repte d'EUCA organitzi unes jornades d'aquest tipus, les primeres que tinc jo com a regidora, i la veritat que els agraeixo molt l'interès que estan mostrant i les ganes de treballar que tenen per a fer que l'esport de Vinaròs siguis que ahir, en el top 10 que dic jo. Doncs bé, simplement és agrair-los, saben que tenen la col·laboració del Consell Municipal d'Esports, de la Regidoria d'Esports i nostra també, i bé, doncs Andreu vos explicarà en què basaran aquestes jornades i com se desenvoluparan durant el dia 25 de març. Jo simplement vos agraeixo a vosaltres que mos... que us agraeixo que haguéssiu estat aquí per a donar difusió en aquest acte i que espero que tots els vinarosencs i vinarosenques tinguin ganes, apunten i que vagin al Vinalab a gaudir d'aquestes jornades. Gràcies. I gràcies per haver vingut a donar suport a aquestes jornades. Abans que res, com no, doncs agrair un cop més a la Regidoria d'Esports, al Consell Municipal d'Esports, a Turisme i a l'Ajuntament de Vinaròs, i en aquest cop també a un col·laborador que tenim, que és CT Maestlat i Segurs AXA, que col·laboraran amb nosaltres en aquestes primeres jornades d'esport i salut. Per a nosaltres com a associació sempre ens plantegem subministrar a la gent de les ferramentes per a poder fer un esport saludable. Aleshores sí que tenim constància que s'han fet molts cops i arreu, no sols de la província de Castelló, comunitat, jornades, congressos d'una forma tècnica, però volíem donar suport i donar aquestes ferramentes i aquesta formació a la gent amateur. Aleshores ens vam plantejar com a repte dins d'aquest any, dins de l'associació, crear les primeres jornades per poder subministrar una formació professional, però potser no tan tècnica a nivell professionalitzada, sinó per a donar aquesta informació a la gent que realment practica esport dia a dia, la gent amateur, i sense excluint, evidentment, els professionals de l'àmbit de la salut i de l'esport. Aleshores, ho vam comentar en la Regidoria d'Esports i en el Consell Municipal i ens van apoyar des del primer moment, i hem titulat aquestes jornades com les bases d'un esport saludable, on anem a durant tot un dia anem a tractar diferents temes envoltant sense matisar un esport en concret. Anem a parlar de què és l'esport i anem a intentar donar a conèixer quin és l'esport saludable. Per això hem dividit les jornades en dues parts. Pel matí es realitzaran diferents tallers teòrico-pràctics on treballarem des de la part de prevenció de lesions, la part de nutrició, en un taller d'etiquetat nutricional per aprendre quan anem a fer la compra, què és el que ens indica una etiqueta de qualsevol tipus de producte. Anem a fer tallers de pilates, ja no tant un pilates com un workout de pilates, sinó a explicar-nos realment quin és el benefici en aquest cas d'aquesta modalitat esportiva. Anem a treballar també un altre taller de diferents tècniques a nivell de millora d'esquema corporal i exercicis per a afavorir no sols en el món del running, sinó en qualsevol modalitat esportiva. Anem a treballar un taller de força i un taller de prevenció de lesions, com dia. Això serà el dia 25 pel matí, després pararem per dinar i a la tarda farem la part de ponències magistrals. Aquest any hem triat el lema aquest de les bases d'un esport saludable
i anem a parlar des de tres punts de vista més professionals, sense entrar en la tecnificació de qualsevol tipus de patologia o d'esport. La primera ponència anirà a càrrec de Carla Escuder, de l'equip del Repte d'UK, de NutriStudio, on parlarem dels mites de l'alimentació, on anem a intentar donar una miqueta d'aclarir-ho els dubtes que molts cops tenim davant de si això és més saludable, és menys saludable. Doncs ens farà una magnífica ponència sobre els mites d'alimentació. La segona ponència anirà a càrrec de la nostra psicòloga, Àngela Pasqual, en la qual anem a parlar del poder de la ment, quin factor que tots ho sabem és sumament important, el factor de la part psicològica a nivell d'afrontar un entrenament sempre des d'un punt de vista saludable, amateur. I després farem un petit break on farem una degustació, tornem al mateix, d'uns snacks saludables elaborats pels alumnes del Centre Interlab Professional de Formació de Benicarló, capitanitzats per un dels cuiners del Repte, Sergi Viana, que també col·laboraran en Natlos, com no. I després tindrem la ponència a càrrec del doctor Miguel Medina, de la Clínica Nova Salut. Ell és metge especialitat en Medicina de l'Esport de Castelló i vindrà a fer-nos una ponència en la qual anem a explicar quin és l'esport saludable des d'un punt de vista més mèdic. I per finalitzar anem a fer una taula rodona on anem a parlar, a debatir entre tots els assistents i els ponents de què és realment l'esport, si l'esport és sacrifici, l'esport és salut, l'esport és un modo de vida. Anem a intentar traure-li el màxim profit. Estem molt il·lusionats en aquestes jornades. Cal dir que van enfocades a qualsevol persona, ens dona igual la modalitat esportiva que faci. Pensem, aquest any ho enfoquem des d'un punt de vista ben ample i convidem a qualsevol persona que vulgui assistir. Per a registrar-se sí que demanarem, doncs, per un control de la gent que assistirà, obrirem mitjançant el Facebook del Repte i crearem un blog on se realitzarà un formulari digital i allí es podrà realitzar tant les inscripcions en els tallers del matí com en les ponències de la tarda. Ja que dic que l'assistència a les jornades són completament gratuïtes, però sí que ens agradaria tindre una previsió de la gent que assistirà. I en principi, doncs és això, convidar a totes les entitats esportives, convidar a tots els ciutadans que practiquen en qualsevol tipus d'esport o que estan interessats en l'esport i la salut. Res més. Teniu alguna pregunta al respecte? Bé, jo simplement, aprofitant esta roda de premsa, simplement vull comunicar a la ciutadania de Vinaròs que este dissabte passat hem tingut un acte vandàlic al pavelló poliesportiu. La veritat que és molt desagradable que la gent se dediqui a trencar coses que són al final de tot que són de tots els vinarossencs i vinarossenques, o sigui que és nostre. Simplement des d'aquest ajuntament, des de la regidoria, en aquest cas d'esports i des del Consell, ens dediquem a cuidar-ho, a limpiar-ho, a netejar-ho i a tindre-ho el millor possible. Este cap de setmana se veu que hi ha hagut unes persones que s'avorrien i han decidit trencar els cristals de les portes de darrere del pavelló poliesportiu, les que donen contra el pati, perquè la gent s'ubica un poquet, contra el pati del Sant Sebastià. Me pareix un acte lamentable, crec que no és necessari per xalar i per disfrutar anar trencant coses. Hem tingut també actes vandàlics fa uns mesos en el tema del columpio per a xiquets i xiquetes en una mobilitat reduïda. Hem tingut problemes en això, ara tenim problemes en les portes del pavelló.
En la pista de l'esquate també, quan no és una cosa no és una altra, ens va trencar un cartell que teníem fora en una informació, simplement en una informació, i pues, bueno, simplement ho comunico pues, perquè la gent sàpiga que a vegades diem no tenim, no podem arribar aquí a comprar això o a fer allò o a fer l'altre, perquè és que a vegades tenim que derivar els diners en solucionar malifetes que fan altres persones, i simplement ho comentem, i me sap molt de mal aprofitar una cosa tan, tan bonica com són aquesta presentació de les jornades de l'esport i salut per part de l'associació Repte d'UK, però crec que la gent de Vinaròs té que saber que hi ha gent que se dedica a fer aquestes coses quan estan avorrits i no tenen res més que fer. I simplement vos convido a que la gent se posi en marxa i que s'apunti a aquestes jornades d'esport i de salut. Moltes gràcies. Quan puja el mal? Pues... Estem esperant pressupost. Valoració, però... 1.500 euros. 1.500, 2.000 euros. Pensa que són les dues portes grans, són dues vides grans, més el marc de l'estructura, que n'hi ha que veure, el pany... Si ho han trencat tot, si s'ha doblegat tot... És així, és la cosa. Això va ser en la pavelló tancat de nit? Sí, sí, van saltar i pues, van trencar els cristals a patades, o sigui, simplement perquè no... Tenim les imatges del vídeo, de les càmeres, i se veu una persona que salta i simplement se dedica a pegar patades a la porta, tiren una pedra i després en van corrents. Són dos minuts que ens costen 2.000 euros. Sí. I per tant, se podria arribar a identificar aquesta persona, no? És possible? Estem en ello, però és complicat. És complicat. Les càmeres no són... No se li veu... Per lo que... El fin de setmana? Sí, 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 el dissabte. A les 3 del matí... Sí, a les 3 del matí eren. I pues, bueno, pues simplement és perquè ho sapigueu i en lloc de, i aprofitat, en lloc de tindre, fer una nota de premsa i això, pues, com veniu vosaltres, crec que era més que la gent sapigués que a vegades tenim que destinar els diners per a altres coses en lloc de disfrutar-los i gaudir-los tots. Andreu, quants d'associats sou ara al repte? 162. Que va augmentant? Se'n va de mare, ja. No, ara aquest any hem tancat inscripcions, ja. Així, parlant de rassos, hem tancat inscripcions. És que res perquè pensem que no. El que volem és formar la gent de forma saludable. Aleshores, el nostre objectiu és el d'UK Nocturn. Aleshores, clar, si s'apunta algú al mes d'abril, és que en 3 mesos sí que se fa. Vull dir, però realment estem rosant el que és la salut, vale? Segons els nostres criteris dins de l'apartat tècnic. Pues bueno, moltes gràcies. Gràcies.